Bon dia, un de matí més. Un de matí més amb aquestes entrevistes d'Avui xerram amb. Avui és una entrevista especial perquè no sóc ni un professor, ni tal. És una alumna nostra que ja fa temps que ballen nosaltres i li agrada, sabeu que li agrada. Sí, li agrada molt. Ella és na Maria Amé. Maria Amé, benvinguda. Hola, benvingut. Mira, avui estem aquí en aquesta entrevista, tu i jo, perquè te volem saber com estàu visquent. Els que estàu darrere l'ordenador, darrere el mòbil, que nosaltres estem en una sala tots sols, els professors, i sabem que darrere hi ha més gent, però no ho veiem. I de vegades pensam, jo estic ensenyant això, però jo no veig el que fan els altres. Tu ja estic dient cap a la dreta i els altres van cap a l'esquerra, i com que no me'n dono compte, i corazón que no ve. I Mira, era que m'expliquessis un poc com ho duis. bueno, jo, con, un que no sé si el coneixes, que en Pep Morro, que és el meu professor, sap perfectament que tinc una orientació horrorosa, que quan dic a la dreta, Maria se'n va a l'esquerra. Eh? O sigui, ja me diràs a casa meva com ho tenc de clar, però bueno. Per una altra banda, jo sempre li dic que per jo són com a classes particulars, perquè com que a les classes estic a la darrera fila i sempre tenc que anar per mi de la gent, doncs per jo és un privilegi, perquè jo vos veig com si fossin professors particulars. Me va molt bé, la veritat. La veritat, a mi me va particular, me va molt bé. No, jo he pensat d'aquesta manera, però sí que també és vera. Però sí que crec que a les cases, ja no sé com és que teva, però heu hagut de preparar un poc l'espai per poder rebre les classes, no? Perquè qui més qui manco no té a davant la tele un saló enorme per poder ballar, no? Heu hagut de preparar un poc? No, Com heu... en el meu cas, no, tenc espai perquè té molt poc mobles i tenc espai. I ho veig des de la tablet i, bueno, me va bé. Per supuesto, no tinc problema. No he hagut de tocar res, jo. No com vosaltres que heu hagut de fer. Nosaltres ha estat un desastre. La meva dona em diu, com en montes una sala a mas... Per una bona Què és causa. Què és el que t'agrada més, Maria, de les classes que s'estan fent? Ses de Buenos Días Mundo, ses de ball, ses trobades, què és el que més t'entusiasma o el que més m'agrada te fa? Jo totes, la veritat. El que passa que jo, per exemple, la gimnasi és molt aeròbica i jo no puc abusar, perquè si no me quedaré en els ossos i no me paran. M'entén? Perquè he fet el metabolisme ràpid i a vegades pues, no les puc fer totes, o intent no fer-les totes, perquè si no m'encalentes i bueno. I això m'agrada tot, jo faig tot el que puc, perquè també tinc altres activitats també que estic fent jo i tal, particulars, i claro, pues, intent fer les màximes que puc. Les màximes. Que bé, que bé. Bueno, doncs, se podria dir que aquest confinament ha estat el confinament del baile. Sí, vamos, una passada, una passada. La veritat que tothom, quan supos que els van dir cap a casa, va caure el món damunt, però ha passat tan ràpid, i jo crec que ara ja li he agafat com a gustet i com que mos fa pena que s'acabi això, per una part. L'únic que hi ha més és la gent físicament, abraçar i riure junts. I... Jo crec, bueno, jo crec que això és el que més enyoram. Jo de vegades penso, quan veig els alumnes que m'escriven i dic, ai, i és que estan de mal a tu, i les riades que fas, i que el que tu dius, quan tu s'equivoca, que el veus i te'n rius amb ell, i això pues, no m'ho donen compte. Sí. No, i a part, jo particularment no tenia Facebook. Jo m'he fet el Facebook per aquestes classes, perquè no som massa jo. De... I el teu germà m'ha obligat a fer més Facebook. Bé, què va fer? I bueno, estic coneguent molta gent, molt de monitors que no coneixia, i bueno, i la veritat que m'agrada molt. I trobo just... em fer com una família ara ja. Just això te volia demanar. Com teniu, quin sentiment teniu o com valoreu el fet de que cada dia sigui un professor diferent en quina nova classe? Ja està que cada alumne té el seu professor, no vull dir preferit, però sinó en el que està acostumat a anar, en el que ha après i se sent més còmode, no? És inevitable. Però el fet de veure
tots els monitors d'una classe i cada maestrillo su librillo, com ho rebus? Com ets l'experiència? Perquè, clar, realment és anar a classe per tothom. Sí, no, per jo particularment, i xerrant amb les meves companyeres i això, pues, jo molt bé, jo m'ha dat molt bé, a més ho explico tot molt bé, i com te dic, tens a la professora, el professor, per tu tot sol, i jo, a mi m'encanta, jo procuro fer en tots els que puc. Ja t'ho dic, m'agrada. Cap problema, en cap. Que bé. Maria, jo no sé si la gent que mos està veient sap realment qui ets. Mm. Perquè tu ets la Maria, eh? Que coneixem. De vegades te ve una il·luminació divina i te converteixes en qui? Namasté. Soy la pitonisa Fermina, o sea, la pitonisa de Light Dance Balear. Bueno, no ho he dit bé, de Line Dance Balear. Eso, de Line Dance Balear. Pues sí. No, Maria, ets la pitonisa Fermina. Mira, Maria, jo com a persona, ja fa no sé quant d'any fa que mos coneixem, però aquest personatge ha donat vida. Ha donat vida perquè és super graciós, engrescador, entusiasmador, dona esperança, sap donar estocs d'humor. Jo particularment, doncs, enhorabona per aquest personatge, perquè mos encanta, no només això, perquè basta vos la quantitat de comentaris que hi ha quan penjam una publicació teva. Conta-mos un poc de on ha sortit això. Bueno, mam, jo sempre m'ha agradat molt de petita, sempre anava disfressada. I quan vaig tenir els nins, el joc número un nostre era disfressar-nos i crear personatges i fèiem teatre i fèiem això. I ara, pues, amb el confinament, pues, amb el meu grup de ball, pues, que estaven com a molt de bajons, vaig dir, no, m'he d'inventar alguna cosa. I com que jo tinc la fama, l'espiritual del grup, perquè faig ioga, faig meditació i totes aquestes coses, pues, mira, vaig crear un personatge un poquet així espiritual, però amb un toque d'humor també, no? I bueno, les enviava pues, això per fer-les riure. I un dia vaig decidir, ara em faré un parell de balear. I bueno, i així va ser. Pues, t'ho promet que va ser super, super, super divertit. A part d'això, també vull aprofitar per agrair-te, perquè jo sé que tu ets una de les que encalenteixes les coses, els motors. Per aquest vídeo com el vau mandar dedicat a tots els professors que ho vau fer, este grup fantàstics, un altre grup mig, que quan mira, del dia que vaig veure, és que la meva dona se va preocupar i tot, em diu, què te passa? Què ha passat? Què ha passat? I jo bramava. Va ser fet amb un sentiment, amb una cançó tan guapa, i tots els monitors, ja te vaig transmetre en aquell moment, han d'estar encantats. O sigui que, tot dit tot una altra vegada, gràcies. Gràcies per aquests moments. A vosaltres. I, a més, mos ha encantat fer-ho, perquè, a més, sense mig, o sigui, el guapo de tot això, saps? Que tots som un i tots compartint el mateix i tots estan junts i això ha estat preciós. És una experiència que, bueno, jo sempre faig una doble lectura de les situacions. I jo hi veig moltes coses bones en aquesta situació, la veritat. I crec que quan ens vegem tots en una plaça, així com estaven com a més limitats en el nostre grup, ara com que tots ens coneixerem, tots ens saludarem, que bé. I està molt positiu. Sí, jo penso que molt diran, sí, jo som una Juana no sé què, no te'n recordes que per Facebook t'ha de tal, són jo. I poses encara en aquests noms que van per Facebook. Maria, hi ha hagut una cosa que m'ha quedat un poc en sora així. Jo sé que tu miràs, Joan, te mataré. Però jo te faré la pregunta. Ja sé, però ho veus. Has dit que donaves classes de ioga. Ah, sí. No. No dono classes de ioga, no som professora jo. Practiques ioga. Practiques. Jo practico. I perquè jo tinc una idea, jo quan te sentia, dic, no, tu has dit que la gimnàstica aeròbica no la pots fer perquè si no quedaries escrutxipitxixada. I entre les pitories de fermissa, les energies que mos transmetes, el namasté, tal, el ioga, ja dic, i per què un dematí... Què vol dir?
No féssim un... Què vol dir namaste? És el saludo més digne que pot fer un altre ser humà. Si vol dir, me inclino ante ti. És el saludo que s'emple en el yoga i que... Ah, bueno, la cultura de Surdasi també s'emple molt, la gent saluda, perquè és com el saludo més respectuós cap a una altra persona, no? Me inclino ante ti. Ah, namaste. Sí. I jo pensava, per què un dematí no t'atreveixes i me fas un buenos días, mundo, tu? I podem experimentar, en lloc de ser locura d'en Joan Morro i l'energia d'en Acollado i l'altre a fer un altre tipus de tira, espantura, en el nostre... Mira, sabeu què farem? Demanarem a Nelly, Maria. Demanarem, oients d'aquesta entrevista, pots fer ganes tenir una classe de ioga? Poseu-vos-ho en els comentaris i us sabeu. I si sí, en diu que sí, la faré. I tu vols, Maria, vols? La podríeu, què? Què te pareix? És molt positiva, la podríem fer molt suau, molt bàsica, perquè, clar, jo no sé si la gent el nivell que té i no ho hem de fer tot molt bàsic. Jo zero. Jo zero. El ioga, a part de ioga, per exemple, en respiració conscient, que en aquests moments és una cosa molt important que haurien de practicar més, perquè hi ha moltes d'angoixes, moltes pors, per tota aquesta situació. La gent ara està molt angoixada per va de sortir al carrer, el que se trobarà, per tot vol virus, per tot vol tal, i això pues, el que fa és que ens crea, ens enganxem a la por. I a vegades tenir una eina com la respiració conscient per calmar-nos, pues, és molt positiu. Que guai. Pues, a més, en aquest moment que estem visquent ara, que és aquest moment de descalonamiento, desconfinamiento, Sí. Jo també m'ho vull dir. Bé, ho deixem així. No vull insistir més perquè ja sé que som ja molt pinxon. I deixem que la gent que ho ha vist que veurà aquesta entrevista mos digui si li fa ganes o no li fa ganes. Vale. Bueno, Maria, no sé si despedim com a pitonissa o com a Maria, però jo m'esperia com a Maria perquè sí que estimi i sé que ho conec. Després de tu, ha estat un plaer entrevistar-te. Ja, Joan Morro, com sempre, vos deix a vosaltres que acabeu aquesta entrevista dient el que vulgueu dir i la pantalla és vostra. Un beso i sempre dits. Un beso. Namaste. Namaste. Bueno, pues jo el que vos dic, ha estat una experiència molt guapa, que he conegut moltíssima de gent, monitors que no coneixia i que me fa unes ganes loques veure-vos a tots físicament, veure-vos abraçar i compartir pues, tot el que hem compartit a cadascú, a casa seva, compartir-ho junts. I des de luego, quedeu tots citats, com la darrera vegada vaig dir, per la primera VIP no pot faltar ningú. Perquè hem de donar les gràcies en aquest equipasso i les farem, vamos, no s'esperen el que les farem. Així que, a cuidar-se tots. Namaste.